Bé, en Raimon deia que qui perd els orígens perd la identitat. Jo diria més, que qui s'ha de justificar constantment no és ningú. Per tant, farem una pregunta genèrica, no només entre nosaltres. Què és el que defineix un estat? La resposta és clara, les seves fronteres. I quin és el tret identitari que les marca a casa nostra? Les creus de terme? Les creus de terme. Per tant, ensenyem al món les nostres fronteres. Volem que tothom ens enviï una fotografia de les creus de terme dels seus pobles, de les seves ciutats, dels seus barris, perquè aquí, evidentment, a Barcelona tenim creus de terme arreu, des de Gràcia fins a Sants, amb la seva famosa creu coberta. Sí, senyora. Fotografies de la Creu Verda de Montblanc, que és una de les més antigues documentades del segle XII. L'origen de les creus de terme, penseu que es creu que està més enllà del que és l'imperi romà. Són trets identitaris, diferents al que és dintre del territori ibèric, de la península. Aquí no tan sols eren punts estratègics de marcar el termini del territori, era on s'impartia justícia, és on es feia pregàries, on fins i tot la comunitat feia les seves nostrades festes o reconeixements, on hi havia miracles, que d'això també en tenim aquí, de miracles. Per tant, envia'ns la teva creu de terme i nosaltres farem que el món les vegi, que per fi Catalunya, els països catalans, la nostra cultura, la nostra civilització sigui visible arreu del món. Comptem amb les vostres.